El programa Zotero té dues interfícies, una al núvol i una altra a la versió instal·lada al vostre ordinador, que podeu descarregar-vos des de la pàgina web de Zotero. Com és normal, caldrà tenir sincronitzades les dues versions. Primer de tot haureu de crear un compte des de la versió web. Heu d'anar a l'opció Login i després Registre. Com que nosaltres ja tenim el compte creat, anirem directament al Login. Aquest seria el nostre espai de Zotero a la pàgina web. I aquest seria el del nostre ordinador on encara no estan sincronitzades les dades. Per fer-ho ens hauríem d'identificar. Això es fa des de l'opció Edita, Preferències i posem el nostre compte. Veureu que aquí tenim aquestes dues referències i en el moment que sincronitzem, que es fa amb aquest botó d'aquí, em fa recordar-li de nou la contrasenya. Ara, aquí estan les mateixes dues referències que teníem a l'apartat web. D'aquesta manera, tot canvi que feu en qualsevol de les versions es veurà actualitzat amb l'altra. Per assegurar-vos d'una correcta actualització, abans de tancar la versió local, pulseu a sobre de la fletxa al cantó dret i superior de la pantalla. Per últim, si treballeu en un ordinador compartit, heu de tancar correctament la vostra sessió per evitar que s'obri amb la vostra informació per part d'altres usuaris. Heu d'anar a Edita, Preferències i desvincular el compte. Un cop aquí, heu de marcar a la casella Suprimeix les meves dades de Zotero en aquest ordinador i tornar a desvincular el compte. D'aquesta manera, quan obrim Zotero, en la nostra versió local, no estarà en la nostra carpeta i no estaran els articles ni les dades que nosaltres haguem introduït. En la versió web, és tan senzill com tancar el compte, logout.